ella unas velitas que son así como una de calabaza y la otra de normal. Y atrás pues tenemos a papaitos. Y la cama pues la he puesto así como de flores porque no tenía pues una de Halloween, ¿no? Pero bueno, lo he decorado así un poquito a lo Halloween. Y bueno, hoy no tengo una historia de terror, pero traigo unos cuentos que son algo tenebrosos, ¿no? Y son dos, son pues, son así pues cortitos, no son muy largos, ¿vale? Bueno, empecemos con el primero. Els emissaris de la mort o los emisarios de la muerte. Luego os pondré un resumen en los comentarios con un comentario fijado de cómo son estos dos cuentos, ¿vale? Para que vosotros los que no sabáis catalán pues, podáis entender. Els emissaris de la mort. Una vegada era un gegant molt valent que en una ocasió va arribar a barallar-se amb la mort. I va ser la mort qui va perdre la batalla i va quedar-se aixequada de dolor al bell mig d'un camí. Poc després, per aquell mateix camí, va aparèixer un noi que tot passejant cantava una cançó. Quan el jove va veure que hi havia una persona malferida al camí, es va disposar a ajudar-la. Es troba bé? Va preguntar el jove. Va ajudar a la misteriosa figura, mig desmaiada, a aixecar-se i li va guarir les ferides. Llavors la mort va dir: noi, t'estic molt agraïda, però saps qui sóc? No, la veritat és que no ho sé, va dir. Sóc la mort i el fet que m'hagis ajudat no et dona dret a que et perdoni la vida. Va dir en un to molt greu. Tanmateix, faré una petita excepció. I el dia que t'arribi l'hora, en lloc de presentar-me jo, enviaré primer els meus emissaris per tal que t'avisin i tinguis temps de preparar-te. El jove va marxar convençut que podia viure content i tranquil durant molts anys i que encara havia de passar molt de temps abans que la mort enviés algun dels seus emissaris. Però tot i ser un noi fort i sa, no va trigar gaire temps a posar-se malalt i va estar-se hores i hores al llit, amb molta febre. Llavors va pensar: encara no em deu haver arribat l'hora, perquè la mort va dir que m'enviaria un dels seus emissaris. El noi es va refer, però poc temps després va tornar a emmalaltir, i aquest cop amb atacs de cansament que no el deixaven aixecar-se del llit. Però, tot i així, va pensar: encara no em deu haver arribat l'hora, perquè la mort va dir que m'enviaria un dels seus emissaris. Poc temps després, el jove va patir greus problemes d'estómac, però va curar-se i va tornar a pensar: encara no em deu haver arribat l'hora, perquè la mort va dir que m'enviaria un dels seus emissaris. Fins que un dia algú li va subjectar el braç i en tombar-se, el noi va trobar-se cara a cara amb la mort. Què hi fas aquí? Va preguntar estranyat. T'ha arribat l'hora, has de venir amb mi, va contestar la mort. No pot ser, em vas prometre que abans de morir m'enviaries els teus emissaris perquè m'avisessin, va cridar. Has de complir la teva promesa. Què et penses que he estat fent aquests darrers mesos? Has oblidat la febre, el cansament o els dolors d'estómac? El jove afligit va quedar-se mirant amb ràbia la mort, però no va tenir més remei que seguir-la. I així se'n van anar plegats.
sols hi havia estrelles i la gent havia de caminar a les palpentes perquè no s'hi veia absolutament gens. Un dia, 4 nois valents i emprendedors van decidir recórrer una mica el món. Van caminar i caminar, de fonda en fonda, fins que van arribar a un país que tenia una estranya i enorme llentia que il·luminava tota la població durant la nit. Encuriosits, van preguntar al pagès: «Què és aquesta llum?» «És la lluna. El governador la va comprar i la van penjar en aquell arbre perquè il·luminés a tothom. Només cal netejar-la de tant en tant i alimentar-la amb oli perquè no perdi la intensitat i la brillantor». Els 4 nois van passar la nit contemplant la lluna fins que un d'ells va exclamar: «Ens la podrem endur. Ja en compraran una altra». Van discutir-ho una estona i finalment això és el que van fer. La van despenjar de l'arbre i es van endur la gran lluna arrossegant-la amb una corda. En arribar al seu país van ser rebuts com a herois i van penjar la lluna dalt d'un arbre i se'n van fer responsables. En tenien cura, la regaven amb oli i la mantenien neta i brillant. I van anar passant els anys fins que els 4 nois van començar a envellir. El primer d'ells, en adonar-se que l'hora de morir s'apropava, va decidir que tenia un dret a endur-se una quarta part de la lluna a la tomba. El segon, quan va entendre que també s'apropava l'hora de morir, va aconseguir per dret que enterressin una quarta part de la lluna a la seva sepultura. El tercer dels nois, en saber que s'apropava l'hora de morir, va aconseguir endur-se per dret una quarta part de la lluna a la seva tomba. La lluna gairebé no tenia intensitat, però tot i això, quan al quart dels nois li va arribar l'hora de la mort, també es va endur el seu darrer tros a la tomba. Afortunadament, tots 4 es van retrobar a l'infern i la lluna es va poder tornar a recompondre. Hi havia tanta llum que els morts van començar a aixecar-se de les tombes i a viure d'una forma una mica desordenada. Ballaven, bevien i no paraven de jugar. Feien tant soroll que fins i tot els inquilins del cel se'n van assabentar. Y se acabó. Este cuento, bueno, da un poco de miedo, es como chulo. Al final tiene un final feliz. Los sonidos de las páginas parecen truenos. Pues no sé qué cuento leeros ahora, porque aquí son más fantásticos que de terror. De terror, el primero que leímos fue el del conejito de mar. Luego estos dos. Y luego, bueno, antes de esos, otros que eran pues de internet, ¿sabes? Pero no sé. Aquí hay cuentos como más de fábulas y fantásticos. Bueno, os voy a intentar leer. Es que a ver cuánto llevamos. Llevamos muy poquito tiempo. Os voy a leer pues cuentos así cortitos. Vale, este creo que ya muchos lo conocéis, que es el cuento de el zapatero que encontró el trabajo hecho, los zapatos ya listos. Este es muy popular. El sabater que va trobar la feina feta. Una vegada era un sabater que feia unes sabates molt ben fetes i de molta durada, però per algun error incomprensible es va quedar sense clients i va acabar tan pobre, però tan pobre, que finalment no tenia res més que la pell justa per fer un parell de botins. Va tallar la pell i va decidir
seva sorpresa en veure que les sabates estaven acabades i que la pena tornava a ser perfecta. També va poder vendre-les a un preu alt i llavors va obtenir prou diners per comprar pell per a 4 parells de sabates. A la tarda va tallar la pell i l'endemà tornava a tenir les sabates fetes lluents damunt la taula. Van passar els dies i cada vegada tenia més diners per comprar més pell i així podia vendre més sabates. Aviat va arribar Nadal i un vespre, després d'haver tallat la pell, el sabater, abans d'anar-se a dormir, va preguntar a la seva esposa: «Vols que aquesta nit espiem a veure qui ens ajuda?» La dona va dir que sí. Van baixar al taller, van deixar unes pelmatxes sobre la taula i tots dos es van amagar rere una porta que van deixar entreoberta. En arribar la nit, van aparèixer 2 homenets completament nus que van seure damunt la taula del taller del sabater. Van agafar la pell i van començar a cosir les sabates amb molta rapidesa i habilitat. Van treballar fins a trencar l'alba i en despuntar el dia van marxar tan de pressa com havien arribat. En sortir de l'amagatall, l'esposa del sabater va dir: «No et sembla que hauríem d'agrair a aquests 2 homenets que ens hagin fet rics? Si et sembla, els faré unes peces de roba perquè no passin fred i tu podries fer-li un parell de sabates a cadascun». El sabater va estar d'acord amb la seva esposa i tots dos van començar a treballar i ho van tenir tot enllestit a la mitjanit. Quan els 2 homenets van arribar, disposats a treballar, van veure la roba preparada damunt la taula i molt contents se la van posar tot cantant: «Ara som uns cavallers, no treballarem mai més en les sabates», van cridar alegrement. Van sortir del taller saltant i ballant i d'ençà d'aquell dia sembla que ningú més no els ha tornat a veure. Y bueno, estos son los elfos. Me gustan mucho los dibujos, es como que le da un toque muy realista. Bueno, este es más de tensión, pero no sé cuánto dura. Vale, es cortito. Es que hay muchos que son muy divertidos. 13 minutos, vale. Pues estos quizás sean los 2 últimos que lea, ¿vale? Pues ya llevamos 3 cuentos: La muerte, la lluna, los duendes, la gallina y el payés y el diablo. Vale. El cuarto cuento: La muerte de la gallina. La muerte de la gallina. Este es como tenso, al menos a mí me genera pues esa sensación. La mort de la gallina. Una vegada era una gallineta i un gall que tenien molta gana i van anar a la muntanya a buscar nous, decidits a repartir-se les que trobessin. Però en arribar a la muntanya, la gallineta va trobar un nou molt grossa i com que era molt culebra i volia menjar-se-la ella sola, no en va dir res al gall. Com que la nou era massa grossa i la gallineta no podia empassar-se-la, es va ennuegar i llavors la gallineta, com que va tenir por d'ofegar-se, va cridar al gall i li va demanar que anés a buscar aigua perquè l'ajudés a empassar la nou. El gall es va espantar molt, va córrer fins al pou i li va demanar aigua per a la gallineta, que estava a punt d'ofegar-se, però el pou va contestar que
Com que sóc prou grossa, m'estiraré al damunt del riu i podreu passar el carretó. Però tan bon punt va tocar l'aigua, la brasa es va apagar i es va morir. Un poco extraño, ¿no? El cuento este. En veure tanta desgràcia, una pedra es va oferir a ajudar el gall i es va col·locar al damunt de l'aigua perquè pogués empènyer el carretó per la seva superfície. Així ho van fer, i en arribar a l'altra riba del riu amb la gallineta morta, el gall va voler estirar el carretó per salvar tots els altres que anaven asseguts al darrere. Però eren tanta colla que el carretó va volcar i van caure a l'aigua i es van ofegar tots. Així doncs, solament va quedar viu el gall amb la gallineta morta als seus peus. Li va aixecar una tomba, la va enterrar i va seure a plorar fins que es va morir, segurament de tristor. Madre mía, este es muy triste el cuento. Madre mía, emociones totales se me van a recibir aquí. Y de verdad, os quiero pedir perdón porque hay un perro que literalmente cada vez que yo leo hace guau, guau, guau. Bueno, lo estáis escuchando, vaya. No se calla, venga, venga. Qué curioso. Siempre que me pongo a grabar hay algo que hay un obstáculo. Pero bueno, oye, ¿qué se le va a hacer? Es lo que tiene grabar ASMR. Al payés y al diable. Este es divertido. Este creo que es generarà algo de risa. Una vegada era un pagès molt llest a qui agradava molt fer bromes. Fins i tot un cop va ser capaç d'enganyar el mateix diable. Aquí jo pensava que era el diablo que engañava el pagès. Ja me liava. Voleu saber com s'ho va fer? Doncs va passar que un dia el pagès va acabar molt tard de llaurar el seu tros i sense adonar-se'n s'havia fet de nit. Mentre es preparava per tornar a casa, va veure alguna cosa que resplendia, com un munt de brases enceses, darrere dels matolls. S'hi va apropar per esbrinar de què es tractava i, sorprès, va veure un petit diable negre assegut al capdamunt de tot allò que brillava. No deus voler que cregui que t'has assegut damunt un tresor? Va preguntar el pagès. Esclar, va contestar el diable. Aquí tot hi el tresor, aquí sota, i el tresor amb més or i plata que hagis vist mai. Doncs com és el
deixa enrabiat, jurant que no tornaria. Ha estat una bona manera d'aprendre el número aquell desvergonyit, va dir el pagès, feliç i content, mentre contemplava per enèsima vegada el seu tresor. Vaya nena el pagès, com la liau. Vamos a ver, 25 minutos. Bueno, mira, como es un especial de Halloween, tocará un cuento extra. A ver, ¿qué cuentos puedo leer ahora? Madre mía, el perro ese no se cansa de ladrar, ¿lo escucháis, no? El dueño no riñe, ¿no? El perro me sigue ladrando. Este es el de antes. Este es el del otro día. Es que ya no nos quedan casi cuentos. El pescador y la seva esposa. Los tres pibes cantos los reyes, que hay unos que son tremendos. Mira, os voy a leer este que es cortito, ¿vale? También. Y luego después de este os explicaré lo que he hecho en este puente de Halloween, ¿vale? Que eran 5 días. Eran 5 días, 5 largos días. Este se llama Els tres fills càntuls del rei, los tres hijos vagos del rey. Estos son. Els tres fills càntuls del rei. Una vegada era un rei que tenia 3 fills i a tots 3 els estimava de la mateixa manera. Però resulta que aquell rei no era capaç de decidir quin de tots 3 seria l'hereu del regne quan ell morís. Així que va cridar els 3 prínceps i quan els va tenir al davant va dir: ha arribat l'hora de saber qui de vosaltres serà el rei el dia que jo em mori. Heu de saber que només el més cantun ocuparà el tron. En sentir aquestes paraules, el fill gran va dir: pare, sóc tan cantul que quan sóc al llit i em cango en gotes de l'aigua a la cara per culpa d'una gotera que hi ha al sostre, no faig cap esforç per dormir. Pare, va dir el fill del mig, sóc tan cantul que quan sóc davant del foc preferiria cremar-me els peus abans d'haver d'apartar les cames. Doncs jo sóc tan cantul, va dir el fill petit amb veu desafiadora, que si un dia m'han de penjar i en el moment de fer-ho em donen un ganivet, abans em deixaré penjar que aixecar el braç per tallar la soga. Després de sentir allò, el rei va tenir clar que el seu fill petit seria qui era de centro. Pues vaya, mala tela, todos vagos. Vaya reyes. Pues nada. Pues ya está, chicos, porque los 2 cuentos ya, entre que los hemos leído y entre que son largos, pues como que es que casi 30 minutos y llevamos un buen rato de vídeo. Así que nada. Este cuento, por si alguien lo quiere, pues yo creo que en la casa del libre o en la casa del llibre o en cualquier página así popular de libros lo podéis encontrar. Este no sé dónde me lo compró mi madre. Mira, aquí te pone el precio en la etiqueta así como del código de barras. Cuesta 13,50, ¿vale? Pero está muy bien porque te vienen muchos cuentos. Los
Veréis que subí 3 fotos de el amanecer justo que empezó a amanecer sobre las 8 de la mañana, porque ya con el horario este de invierno pues como que amanece más tarde. Y oye, de verdad es súper bonito, tío. No sé, de verdad. A ver, que aquí también, donde yo vivo, porque ahora estoy de vuelta en casa, se puede también el amanecer, pero es que ahí se ve muy, muy bien. Y nada, vimos la película de Faculty, que es muy chula. Vimos también la película de una de comedia, así de... No llegamos a ver Hocus Pocus, pero la íbamos a ver. Una de comedia que era de unos chicos que era del mismo actor que de Destino Final y el de Casper, pero en mayor. Era de un chico que matan a sus padres y este tiene una mano poseída. Bueno, a mí no me llamaba mucho la atención, pero a mí la de Faculty me gustaba. Y jugamos a un juego que decía mi tío que jugaba él con sus amigos, que era de que escogían a un personaje y según el personaje que tú ibas a escoger terminaba de una manera u otra. Era como un juego de roleplay. Y pues nada, luego ha estado bien el especial